No sues. Molt bé, et creuré. No tinc més preguntes. Perdó per les molèsties, Giorno Giovanna. Què coi és això? No he obert la mà en cap moment. És l'ull dret d'en Luca. Igualment, ell està inconscient, així que te l'he portat. Aquest regust és el sabor d'algú que menteix. Giorno Giovanna. Guaita, guaita. T'he dit que havíem acabat, però la situació sembla que ha canviat. Giorno Giovanna. M'has dit una mentida. I ara hauré d'esbrinar la raó de per què m'has mentit. Oi, noi? Què collons mireu? Esteu gelosos? El voleu estomacar, també? Em dic Bruno Bucciarati. Contesta'm. L'interrogatori ja s'ha convertit en una tortura.